Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquest matí de dijous 10 d'octubre ens acompanya la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó. Senyora Llauradó, molt bon dia. Bon dia. Amb ella repassarem, com sempre, diferents temes importants d'actualitat que afecten i que són competència de la Diputació de Tarragona. I si hi ha un projecte emblemàtic aquesta dècada a la ciutat i que és competència de la Diputació, és el de la Sabinosa. D'entrada, recordem que el primer pas és la construcció del camí de Ronda. Recordem que en els últims dies també s'han desestimat algunes al·legacions que havien presentat entitats ecologistes. Després de tot això, quan comencen les obres d'aquest primer pas del gran projecte de la Sabinosa? Bé, en primer lloc dir que serà la primera vegada que realment es vegin unes obres d'impacte amb aquesta finca, la qual cosa ja és una qüestió positiva, perquè sé que pels tarragonins i tarragonines doncs és una qüestió recurrent i que hi teniu molt, molt d'interès. Per tant, hi veurem obres en aquest mandat. Sé que efectivament des del Ministeri de Transició Ecològica de l'Estat, el MITECO, doncs han desestimat les al·legacions que s'han presentat, també havien demanat informes a altres administracions, em sembla que de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya, i aquest ha estat favorable, pel que tinc entès, perquè això no pertoca ara a la Diputació de Tarragona resoldre aquestes al·legacions i aquests informes, sinó que, com et deia, correspon a l'Estat, i a partir d'aquí crec que aquesta administració és la que ha d'aprovar de manera definitiva el projecte que vam elaborar des de la Diputació de Tarragona, però que ho vam fer de manera coordinada amb Traxa, que és aquella empresa de l'Estat de la qual nosaltres també hi tenim accions, amb el mateix ministeri i amb la mateixa àrea de territori de l'Ajuntament de Tarragona. Per tant, l'aprovarà definitivament, i un cop estigui aprovat definitivament és quan ells mateixos també, el ministeri, a través del Servei de Costes i executat per aquesta empresa que et deia estatal, Traxa, doncs durà a terme les obres i les finançarà també amb un import considerable de més d'un milió d'euros. I el que es pregunta molta gent, quan? Perquè amb la impaciència de tants anys esperant... actuacions a la Sabinosa? Nosaltres teníem previst que fos de cara a l'estiu, que es comencessin, recordes, que es comencessin a iniciar de cara a l'estiu. Ara entenc que, com que encara s'ha d'aprovar definitivament el projecte, el que ens estalviem simplement és la licitació de les obres, perquè ja s'executarà directament per un mitjà propi que és Traxa, i nosaltres, per part de la Diputació i també per part de l'Ajuntament, hem d'emetre un document per tal de cedir-los el dret a poder actuar en aquest terreny a l'Estat, que també ja s'està elaborant des de l'àrea de patrimoni de la Diputació. Per tant, jo entenc que tampoc no crec que s'allargui excessivament. No al llarg del 2025? Sí. Sí. Perquè, a més, les obres tenien una durada màxim d'un any, crec. Sis mesos, diria. O sis mesos. Sí, sí, sí. Per tant, al llarg del 2025 veurem la primera actuació a la Sabinosa. Correcte. Jo crec que això s'ha allargat, com a molt, 3-4 mesos. Qüestions administratives, com passa sovint amb molts projectes de les administracions públiques. Molt bé. En tot cas, aquest serà el primer pas. Veurem al llarg del 2025 aquest camí de Ronda, que és la primera actuació a la finca de la Sabinosa. Recordem que ja fa un parell d'anys llargs la presidenta de la Diputació en l'anterior mandat, la mateixa Noemí Llauradó, va presentar un projecte molt ambiciós, una dècada vista, amb molts equipaments. Anem a situar ara mateix com està tot aquell projecte, perquè n'hi ha almenys un equipament que hi anava, que és el del Conservatori i Escola de Música de la pròpia Diputació de Tarragona, que es descarta per, en principi, anar a la Tabacalera, o com a mínim estudiar la possibilitat d'anar a la Tabacalera. Descartat del tot tampoc, podríem dir, no?, que sigui aquesta la paraula. Però sí que és cert que potser ens centrarem més dins de l'àmbit de la Sabinosa en totes aquelles qüestions d'equipaments públics de l'àmbit cultural, no necessàriament de l'àmbit docent. Més que res perquè teníem certes limitacions a l'hora del pas de les mercaderies, no? Que ens limitaven amb les qüestions que afecten a persones vulnerables, que són gent d'edat no avançada, diguem, gent jove, canalla, que limitava el fet de poder fer l'escola o el conservatori allí ara per ara, perquè les mercaderies encara passen per on passen, no? Si passessin per l'interior, aquest problema ja no el tindríem, però estem parlant d'anys vista. Per tant, l'Ajuntament de Tarragona, a la vista d'aquesta situació, es posa en contacte amb la Diputació i ens diu la possibilitat d'estudiar que el conservatori i l'escola de música pogués anar a la Tabacalera. De fet, en el pressupost del 2024
ja tenim una partida prevista per fer estudis, no?, per tal de veure si s'adapta o no s'adapta a les necessitats que té la Diputació. S'ha fet pel tema de la Tabacalera, però també s'ha fet per l'edifici de la plaça Imperial Tàrraco. En el cas de la Tabacalera, ara recentment es va licitar doncs, el contracte per fer aquests estudis previs per determinar si les característiques d'aquest edifici que l'Ajuntament de Tarragona doncs, ens ofereix doncs, realment s'adapten a les necessitats que tindríem com a escola i conservatori. Per tant, encara estem en aquest punt. Però seria en principi la prioritat, perdó, o la possibilitat, l'opció primera, la de Tabacalera. Ho treballem, jo diria que de manera paral·lela. Sí que és cert que amb el tema de la Sabinosa, el pla funcional de dins de la finca probablement es posposi una mica perquè en veure que la normativa del planejament general de l'Ajuntament de Tarragona doncs, encara s'està treballant, potser valdria la pena, en lloc de fer un pla funcional allí de determinació d'usos, doncs aprofitéssim la vinentesa de dur a terme doncs, les nostres necessitats a l'hora d'elaborar aquest planejament general que té l'Ajuntament de Tarragona. I probablement doncs, ens esperem amb això. Per tant, es posposa, el pla funcional vol dir que es posposa d'alguna manera durant un temps tot allò que s'havia anunciat que podria anar. Bueno, més que posposar-se és que el mecanisme que s'utilitza serà diferent. Nosaltres primer havíem dit el pla de determinació d'usos i un pla funcional i ara hem vist amb l'Ajuntament de Tarragona que val la pena fer-ho alhora que s'està fent el planejament general de Tarragona. El POM, perquè la gent s'entengui, el Pla d'Ordenació Urbana. Les normes més genèriques. Les normes genèriques de planificació urbanística. Com que deia que la Sabinosa aleshores seria bàsicament un espai d'equipaments culturals, deixant segurament de banda els docents, per tot el tema que ha explicat de les mercaderies, tenim el conservatori, però també hi ha altres equipaments docents, com l'Escola d'Art i Disseny. Això també es descartaria no, la Sabinosa? No n'havíem parlat mai de l'Escola d'Art i Disseny. Havíem parlat més de serveis adreçats a la indústria cultural, al sector cultural, havíem parlat d'auditori a l'aire lliure, havíem parlat d'aquestes qüestions, però són qüestions que havíem simplement dit una mica de titular, però que s'han de concretar abans pensant-se en aquest pla funcional o en aquest pla de determinació d'usos i ara més a l'hora de concretar el POM que vostè diu. Quan diu que havíem anunciat tot això, vol dir que a dia d'avui es manté aquelles propostes a l'espera de concretar-ho? Sí, sí. És a dir, el hub cultural, continua, la Diputació el manté. Continua en la Sabinosa. Les dates... L'únic que, evidentment, començarem pel camí de ronda, no? Sí, que és el que tenim més a tocar. Però el hub cultural s'ajorna d'alguna manera per tot això que ens estava explicant. Més que ajornar-se és el mecanisme per desenvolupar-lo, per desplegar-lo, sobta a fer-lo conjuntament amb el planejament general de l'Ajuntament de Tarragona. Ja que li preguntava abans pel Conservatori de Música i de la possibilitat d'anar a Tabacalera, recordem que ja fa uns quants anys la Diputació va comprar l'edifici colindant del Conservatori del carrer Cavallers. Allà que s'hi ha fet, perquè clar, la intenció primera era precisament ampliar i esponjar les instal·lacions actuals del Conservatori. A veure, és evident que hi ha unes necessitats en el Conservatori actual, no només pels estudiants, diguem, sinó també per l'equip docent, no? I per tant, allí estem, doncs podríem dir, encongits i necessitem créixer. I llavors el que es va fer és adquirir aquesta casa que vostè diu, que és la casa Besora, i les obres que s'hi han fet són obres bàsicament d'apuntalament per temes de seguretat, i d'altra banda també hi ha uns estudis arqueològics, històrics, que ens demanen des del Departament de Cultura de la Generalitat, que també doncs, s'estan realitzant. Per tant, sí que s'hi està actuant, en aquest cas. I en la Casa Montoliu, que és l'edifici on està ubicat actualment, també s'hi han fet obres importants, perquè evidentment allí hi som. I per tant s'ha de cuidar al màxim, no?, que s'hi estigui de la manera més confortable l'estudiantat i els docents i que les famílies també estiguin contentes, i s'ha fet una inversió prou important de més de 200.000 euros en qüestions de millora del cablejat, qüestions així més tècniques. A la Casa Besora, però a la Casa Colindant de moment no hi ha previst de poder-hi entrar, entre cometes, no?, per fer-hi, bueno, per fer-hi docència, perquè estan fent... Estem a l'espera d'aquest estudi històric, i el que hem fet primer és apuntalar-ho i que no hi hagi cap problema de seguretat. Abans ja ha citat la presidenta de la Diputació l'edifici emblemàtic de la plaça Imperial Tàrraco que ha adquirit la Diputació, serà la nova seu. Quan es preveu fer tot el trasllat i d'alguna manera que revifi en vida aquest edifici emblemàtic per la seva ubicació? En principi preveiem el 2027, durant el 2027. Ara ja han vist que s'han fet obres, no?, que són
bueno, no són obres, podríem dir, actuacions més que obres, no? Prou visibles a nivell de façana, no? S'ha netejat el tema de la façana, s'ha posat doncs, una mena de cartell que es vegi doncs, que aquell edifici doncs, ara és titularitat de la Diputació de Tarragona. Estem iniciant també les actuacions necessàries per arreglar el rellotge, que també doncs, és emblemàtic. I a partir d'aquí, el que li deia, tenim pendent de licitar aquests estudis previs per veure exactament doncs, quines són les característiques, condicions de l'edifici per després poder licitar el projecte del condicionament de l'edifici. I tot això ens porta al 2027. Sí. No es poden abreujar els terminis, perquè primer s'ha de decidir realment què va, no? I sí. Quantes persones, no? I quants treballadors de la Diputació hi van i quins serveis ofereix a la ciutadania. Bueno, i determinar exactament com està per dins, no? L'edifici, quines obres serien necessàries, s'han de licitar les obres, aquí sí que les haurem de licitar, no tenim un mitjà propi per fer-ho, a diferència del camí de ronda, ja vostè ja veu, no?, que les coses s'allarguen, tenim uns antecedents, totes les administracions, i per tant calculem que això per poder-nos-hi acabar de traslladar i tot plegat, doncs el 2027 per ser prudents i a vegades potser encara ho som poc, no? Veient com va tot plegat. Què representa per la Diputació tenir amb la perspectiva de futur aquest edifici? Bé, és clau. Jo diria que és un dels projectes estratègics a nivell intern de la Diputació, però també amb repercussió de cara als ajuntaments i de cara a la ciutadania de la nostra demarcació, no? Perquè evidentment ens permetrà doncs, tenir en un únic edifici, perquè al final és collindant amb el que ja tenim en el carrer Pere Martell, en l'edifici Síntesi, tenir en un mateix edifici agrupat doncs, totes les àrees per donar serveis a la ciutadania, en definitiva, i donar serveis als ajuntaments en diferents àrees. I això ens permet ser bastant més eficients, més eficaços i treballar com una administració del segle XXI. Per tant, home, és estratègic. De fet, forma part també del nostre pla de mandat, no? Ser més racionals com a organització. Doncs si la nova seu de la plaça Imperial Tàrraco és un projecte estratègic en clau interna, si hi ha un projecte estratègic en clau externa que afecta a bona part de la ciutadania, com a mínim la principal del Camp de Tarragona és la de l'àrea metropolitana. Un projecte que s'ha impulsat des de la Diputació, amb els principals ajuntaments. Ara fa temps que no ens sentim parlar. En quin moment? A l'estiu ens vam reunir. Doncs expliqui'ns una mica la fotografia actual, sí. Perquè recordem que s'havien creat diferents comissions. Correcte. Per treballar en diferents àmbits, residus, transport, en fi, cultura, habitatge, energia. Sí. Explica'ns una mica l'estat actual. Bé, ens vam reunir, diria, a meitats de juny al Palau Bofarull, per segona vegada, el grup impulsor, que recordem, està liderat per la Diputació de Tarragona, però que hi ha 8 municipis, Tarragona, Reus, Vilaseca, Salou, Cambrils, la Canonja, Constantí i Valls. A més, també hi ha la delegació del govern de la Generalitat de Catalunya i a més també hi ha els Consells Comarcals del Tarragonès i del Baix Camp per representar aquells municipis que estan al voltant de les dues ciutats més grans, que són Tarragona i Reus, no? Per això de les àrees urbanes funcionals, que s'entén doncs, que hi ha una relació, sobretot a nivell laboral, amb aquestes dues ciutats més grans. Per tant, ens vam reunir al Palau Bofarull, allí les comissions van donar compte que s'han creat uns grups de treball, que són els que vostè apuntava, per exemple, en la comissió que tenim de sostenibilitat, doncs s'han creat uns grups de treball per abordar el tema de la gestió de residus i també per tenir un mapa, un panorama, una diagnosi de recursos hídrics. Després tenim, per exemple, la comissió de mobilitat, que aquesta ha creat el grup de transport públic per tal també de tenir una mica la ruta, no?, cap on hem de tirar en tema de transport públic, que ja sap que tenim diversos reptes, diverses fites en un futur bastant immediat, per exemple, l'arribada del tramcamp, la finalització de la concessió doncs, dels autobusos, etc. Això pel que fa a la comissió de mobilitat. I després també tenim, en la comissió de sostenibilitat, li he dit la de residus, sí, correcte. Llavors també tenim la comissió de desenvolupament social i econòmic, que aquesta ha creat diversos grups de treball, també. Un pel tema energètic, un altre pel tema de com captem inversions a nivell d'àrea metropolitana o de futura àrea metropolitana i ara no recordo exactament quin altre grup. Llavors, aquests grups de treball, en principi, durant el primer trimestre de l'any vinent, ens han d'aportar una sèrie de conclusions en tots aquests àmbits que li comentava.
I a partir de les conclusions, políticament, d'alguna manera, es començaran a prendre decisions? Clar, és que es produiran diferents fets que ens aconsellen tenir una visió com a futurària metropolitana que aportar, no? Com un plantejament de ciutat única, no cada municipi dient la seva, sinó ja anant encaminant-nos cap a aquesta ciutat única i, per tant, fer un plantejament amb una visió una miqueta més àmplia. Per exemple, hi ha el pla director de mobilitat del Camp de Tarragona, que està en una fase d'informació pública o d'al·legacions o de participació, com vostè li vulgui dir, que seria important que com a futura àrea metropolitana poguéssim fer-les de manera conjunta, aquestes aportacions, no? Amb aquesta visió doncs més àmplia, amb una lògica metropolitana. El que li deia doncs, del tema del tramcamp, doncs, tenir també aquesta visió una miqueta més àmplia, el tema de la concessió dels autobusos, quin plantejament es fa. Bé, tot això és el que comentaran aquests grups de treball. I d'altra banda, també tenim previst doncs, subscriure, que això també ho vam anunciar al juny, allí al Palau Bofarull, subscriure una mena de memoràndum de bones pràctiques, podríem dir, no? De coneixement de bones pràctiques, amb l'àrea metropolitana de Barcelona. Jo fins i tot també vaig comentar doncs, al coordinador general de la Diputació que també potser seria bo conèixer altres pràctiques d'altres àrees metropolitanes, no necessàriament de nivell estatal, sinó també, per què no, de nivell europeu, que ens puguin inspirar. Però és evident que el nostre futur, diguem, serà un futur propi d'àrea metropolitana del Camp de Tarragona. No necessàriament hem de ser cap rèplica ni cap còpia de res existent, sinó tenir el nostre propi model. Ja que ha citat en un parell d'ocasions el tramcamp, el tramvia del Camp de Tarragona, un projecte emblemàtic que segurament és el que millor simbolitza, no?, aquesta idea, sí, d'àrea metropolitana. La setmana passada en aquest programa l'alcalde Rubén Viñuales es mostrava una certa preocupació sobre la segona fase, no? Venia a dir que caldria activar la segona fase mentre comencen les obres de la primera a la segona, perquè clar, la que uneix Tarragona, Reus, Vilaseca. Li pregunto com a presidenta de la Diputació i tinenta d'alcalde també de l'Ajuntament de Reus si compartís una mica, si no la preocupació, com a mínim sí, la necessitat de que això, la segona fase, s'activi. Sí, però també sent conscient, no?, que a nivell de la Generalitat, l'administració competent, la que tira a terme doncs, aquesta inversió molt important pel Camp de Tarragona, doncs, té prevista aquestes fases. Jo també entenc que a nivell tècnic, doncs, si està previst d'aquesta manera i primer hi ha una primera fase, que és la dels municipis de Cambrils, de Vilaseca i de Salou, doncs primer es farà aquesta fase i paral·lelament va avançant la segona. Però, diguéssim, posar la fase 2 a 1, tampoc no ho veig. Ara, diguéssim, coincideixo amb el senyor Viñuales de l'interès que tenim les ciutats de Reus i Tarragona, perquè és on hi ha més població, no? Més població que es pot veure beneficiada per aquest sistema de transport públic col·lectiu, sostenible i que ens ha de connectar molt millor. El tramvia serà el símbol de l'àrea metropolitana? Doncs ho podria ser, per què no? I tant. I pel que fa als autocars, la concessió dels autocars, que ja ha dit també és un altre aspecte important que estan negociant o que estan, perdó, treballant o analitzant aquests grups de treball i tenint en compte tot el que està passant aquests dies, aquestes setmanes, amb els trens, el pla alternatiu de transport, les empreses, els autocars, aquí caldrà ser, creu, especialment exigent amb les noves concessions dels serveis d'autocars a les empreses privades? Sobretot exigents, amb sentit comú i pensant sobretot en quines són les necessitats reals de la població que vivim en aquest àmbit. És a dir, a vegades s'ha pensat en el transport pensant més en la gent que ens visita, que és important tenir-ho en compte, però la mobilitat obligada, que es diu, la que tenim tots nosaltres per anar a treballar, per anar a estudiar, per anar als centres sanitaris, és la que més hem de tenir en compte i, per tant, haurem d'escoltar molt també la ciutadania, quines són les necessitats, quines freqüències serien les òptimes i necessàries, quines haurien de ser doncs, també els terminis, no?, d'entre un i altre vehicle, i tenint en compte també que tindrem un altre element que ara no tenim, que és el tramcamp, i per tant, com casa tot plegat. Hem parlat d'àrea metropolitana i sobretot de mobilitat, hem parlat de projectes emblemàtics de la Diputació a la ciutat de Tarragona. Ara que ja hem superat el primer any d'aquest segon mandat de Noemí Llaurador com a presidenta de la Diputació, en el que queda de mandat, quines són les dues, tres prioritats que marca el full de ruta de vostè com a presidenta? Per nosaltres és inqüestionable, serà el mandat de l'aigua. Sequera, a nivell de país és evident, però també a nivell de Camp de Tarragona especialment. L'altre dia vam acudir, per exemple, al temps de Vallana, que també nosaltres hi col·laborem, i per tant el món de la pagesia, per exemple, i en qüestió de tot el tema dels avellaners, la Vallana és també dramàtica, per tant no només a nivell d'ús, diguem, de boca, que també és evident, que també hi ha moltes problemàtiques, ho hem vist a l'Espluga, ho hem vist a la Conca, amb els quals doncs, hi estem col·laborant,
gran, per tant, que es puguin connectar al Consorci d'Aigües de Tarragona, i ho fem conjuntament amb el que és l'autoritat hidràulica del país, que és l'ACA, però d'altra banda també l'àmbit de la pagesia, no? I ens ho reclamen, que també es facin infraestructures que donguin servei també en un dels sectors importants de la nostra demarcació. I en això què pot fer la Diputació? Bé, doncs nosaltres, com sempre acabo dient, tenim una funció principal, que és la de cooperar amb les altres administracions per tal de que el desenvolupament de la nostra demarcació sigui factible. Per tant, insistir en les administracions que són competents en dur a terme aquestes infraestructures, que les duguin a terme, i d'altra banda, cooperar per tal de fer compatible allà on no arribi una administració, que la Diputació també pugui donar recolzament. Com hem fet, com li deia, amb l'Espluga, com hem fet amb la Conca de Barberà, en què doncs, allà on no arriba la Generalitat, arriba la Diputació. Pensi també que tenim l'impuls d'IPTA pel que fa als ajuntaments, que ens ajuda doncs, a ajudar els ajuntaments perquè puguin fer les obres necessàries en aquest àmbit, i de fet són prioritaris en el nostre pla de cooperació, que és l'impuls. I d'altra banda també hem posat 1,9 milions d'euros amb el que és la renovació de la xarxa urbana d'aigua a través de tot el tema de la digitalització. Per tant, hi apostem clarament i intentem col·laborar amb les administracions que són potser més competents perquè els ajuntaments tinguin suficients recursos per dur a terme doncs, aquestes millores necessàries a causa d'aquest canvi climàtic que estem vivint. I a part de l'aigua, alguna altra línia estratègica d'aquest mandat de la Diputació? Una que ja està molt avançada, que és precisament aquest pla de cooperació per ajudar els ajuntaments a dur a terme les seves polítiques públiques, que les puguin fer en planificació, amb menys burocràcia, i que les puguin realment executar sense excessives dificultats, perquè això millora la vida de la gent que viu en aquests municipis. És l'impuls d'IPTA, crec que és un model d'innovació pública que ha dut a terme la Diputació i que crec que altres diputacions ja es comencen doncs, a mirar, perquè és un exemple de bona gestió. I acabem l'entrevista amb Noemí Llauradó en clau interna de partit, perquè recordem que Noemí Llauradó és una destacada dirigent d'Esquerra Republicana de Catalunya, una formació política que viu una crisi déu-n'hi-do considerable, amb un munt de desqualificacions entre les diverses candidatures que es presenten al Congrés previst i convocat pel 30 de novembre. Senyora Llauradó, vostè no s'ha pronunciat públicament sobre alguna d'aquestes candidatures i manté aquesta neutralitat? Sí, no crec que ho hagi de fer per una senzilla raó, és a dir, com a presidenta de la Diputació de Tarragona sóc membre de l'executiva nacional, per estatuts és així, som membres nats, diguem, les presidències o els càrrecs més alts dins de les diputacions, i per tant jo crec que la direcció, que ara mateix està en funcions perquè ja s'ha convocat el congrés, com vostè deia, de 30 de novembre, no es pot decantar per cap de les candidatures. L'únic que pot fer és animar la militància a participar doncs, en aquest congrés, a escoltar les propostes de les candidatures que finalment doncs, es presentin, i a partir d'aquí doncs, arromangar-nos tots perquè el nostre partit continuï sent un dels agents de canvi transformadors que al llarg de la història sempre ha demostrat ser. I com analitzen des de la barrera, per dir-ho d'alguna manera metafòricament, les desqualificacions contínues, les filtracions d'informacions fosques, per dir-ho d'alguna manera, entre persones, dirigents, els representants d'Esquerra Republicana en l'actualitat? Evidentment, com a militant no ens agrada que hi hagi desqualificacions entre companys i companyes de partit, però insisteixo, jo no em pronunciaré per aquesta senzilla raó. Soc membre de l'executiva nacional, aquesta executiva nacional està en funcions, i l'únic que puc fer és animar la militància a participar el 30 de novembre, com vam fer, per exemple, quan es va fer la consulta de si donàvem suport o no suport a la investidura del senyor Illa. I un dubte final sobre l'organització pròpia d'Esquerra Republicana. Vostè, com a presidenta de la Diputació, seguirà dins de l'executiva nacional del partit, passi el que passi el 30 de novembre? D'acord amb els estatuts, sí. Doncs així acabem aquesta conversa, aquest repàs a l'actualitat, com sempre, centrada en la Diputació de Tarragona, i avui amb aquest últim apunt sobre Esquerra Republicana, el partit en el qual milita Noemí Llauradó, la nostra convidada. Hem parlat de la Sabinosa, hem parlat de l'edifici de la plaça Imperial, del trencamp de l'àrea metropolitana, en fi, temes d'actualitat, de present i de futur de la ciutat i la demarcació. Senyora Llauradó, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies, un plaer. La Noemí Llauradó, la presidenta de la Diputació de Tarragona, ha estat la convidada
convidada aquest matí de dijous, aquí al Bon Dia Tarragona. I ja us avancem que aquest divendres parlarem de dansa, d'un nou cicle de dansa, i que tindrà com a escenari, doncs, un espai molt especial, el Complex Educatiu de Tarragona.